Hi ha algú que regira l'arxiu de Ràdio Televisió Cardedeu. Diuen que li estan traient la pols a les cintes velles i que hi han trobat joies històriques oblidades des de feia 30 anys. A Cardedeu expliquen les seves batalletes. De la plec de Sant Hilari en tenim imatges de tots els anys. Deia de nosaltres el 1984. Doncs bé, sabeu qui li va donar la benvinguda des de les ones? Batalletes, cada dilluns i dijous a les 10 de la nit. A Ràdio Televisió Cardedeu, l'única televisió del món que explica el que passa a Cardedeu.